La Diada del Pescador, o sa sardinada, com es coneix popularment, es celebra des de que el 1977 la Societat Deportiva de Pesca Marítima Turissa i el Centre d'Iniciatives i Turisme decidiren fer un homenatge al pescador tossenc, que reflectís al mateix temps el seu caràcter generós amb el fruit de la seva feina i la companyonia pròpia dels homes de la mar. Amb aquest esperit, l'assolit és tan enorme que han obligat els organitzadors a fer-se un replantejament per poder satisfer la demanda existent. La festa, que sempre es celebra el primer diumenge de juny, començava a les 6 del matí amb un simbòlic tirant l'art i tot seguit es feia coure el peix que s'havia pescat en unes enormes graelles instal·lades a Cas Cremat. Actualment, els organitzadors tenen preparades, per tothom que vulgui gaudir-ne, caixes i més caixes de sardines que es van menjant amb pa amb tomata i refrescant amb vi dels nombrosos porrons que hi ha a punt. I tot a ritme de sardanes i havaneres que sonen de música ambiental. Aquest fet tan senzill de menjar a la mateixa platja el peix que s'acaba de pescar, que tant fascina els homes de la Babel de les Arts, continua fascinant tot aquell que es troba a la platja en aquell moment. Només que abans no venien autocars de cap lloc expressament per veure-ho, sinó que era obligatòriament quotidià. Però malgrat el greu inconvenient de la massificació, la Diada no perd mai el caire festiu i el divertiment està assegurat.